Doncs jo avui porto el Marc, el Marc Almodóvar. El primer que tenim en comú el Marc i jo és l'amor per una ciutat, per Alexandria. Jo el Marc, el primer cop que el vaig conèixer per mail, en el moment en què ell marxava d'Alexandria, on havia viscut durant molts anys, i en el moment en què jo arribava a Alexandria, on acabaria vivint uns quants anys. I el procés de conèixer-nos, en el fons, ha sigut des de l'absència, la primera fase, perquè jo anava coneixent Alexandria, resseguint les traces de com el Marc havia viscut en aquella ciutat, i vaig heredar els llocs que després va resultar que el Marc li agradaven. El més important de tot, vaig heretar els amics que el Marc li agradaven i que a mi m'han acabat agradant també, i per tant hem anat construint una xarxa d'amor comuna, i hi ha com una mena de maledicció poètica amb Alexandria, no? Que ja la va dir el Cavafis, no? Que és com, hi ha un poema en què parla d'un passeig fúnebre, no? I a la primera part del poema diu acomiada't de l'Alexandria que fuig, i a l'última part del poema diu acomiada't de l'Alexandria que deixes. I amb aquesta tensió que tots hem acabat vivint, tant el Marc com jo, ens vam tornar a trobar a Barcelona, ja en Puerta de Mente, i des del quedar-se, no? des de l'estat, i vam poder anar compartint tota una sèrie de comoditats, de preguntes, de tensions, de insatisfaccions que tenen a veure amb el fet d'haver estat estrangera i d'haver-nos sentit estranys quan hem deixat de ser estrangers. I a part de tot això, el Marc és periodista, fa pel·lícules, fa documentals, però tenia ganes d'explicar-vos això perquè per mi és una manera d'estar del Marc en els llocs i d'arribar i de quedar-s'hi, és un dels elements més importants de com es mira el món, i per això avui ens explicarà les notes de color i com les transita. Jo vinc amb unes energies personals una mica baixes, estic una mica de llotges perquè he tingut un entorn d'amics molt propers. Un, de fet, és una d'aquestes amistats alexandrines, i un altre amic que han tingut històries, han passat coses bastant fortes al seu voltant, i això, això m'ha afectat a nivell personal. Lo interessant d'aquesta història, i per això ho estic explicant, és que en realitat hi ha bastanta vinculació amb el fet que jo vinc a parlar, perquè són històries que, de fet, han estat noticiables, i són noticiables i seran noticiables, no? Aquestes històries personals. I aleshores, jo una mica el que us venia a parlar avui és aquest conflicte, aquesta descripció que vaig posar de periodista en conflicte, és una mica aquesta, el conflicte permanent que tenim molts periodistes sobre com es retrata l'altra persona, no? Com es retrata l'alteritat. Com utilitzem aquestes persones amb aquestes històries sovint molt fortes o sovint molt greus, i com això els periodistes fagocitem aquestes històries i les projectem de moltes maneres, no? I no sovint són les millors, no? I aleshores, aquest conflicte és una mica un conflicte que jo vaig viure molt intensament amb la meva estada a Egipte. Jo a Egipte vaig estar bastant de temps, però el meu últim període, de fet, va ser com a periodista corresponsal, i de fet jo quan vaig fugir d'Egipte va ser una mica fugint d'aquesta sensació constant de... estar treballant constantment amb la misèria dels altres, no? És a dir, jo a l'Egipte tenia molta feina quan hi havia morts al carrer, quan hi havia drama, diguéssim, aleshores jo tenia molta feina, i aleshores a mi això em generava un conflicte constant sobre com gestionar aquesta situació, no? Vull dir, la necessitat de voler treballar un conflicte, doncs, amb trobar-me amb la feina en aquesta situació, no? De fet, molta gent a les manifestacions i tal, deia, tu, això anirà bé, no? Aquests collons et van bé, no? I a mi personalment no m'anaven bé. M'anaven bé en un sentit professional, però no m'anaven bé en un sentit humà i personal, no? Llavors, en aquest conflicte constant, entre com utilitzem les fonts, com utilitzem les persones amb les quals entrevistem, en aquesta aproximació, és una mica el conflicte que he tingut amb el periodisme. Jo, de fet, fa 15-20 anys que vaig acabar la carrera i rarament m'he presentat com a periodista. De fet, avui és de les poques vegades que ho he fet i he afegit l'afegitament del conflicte, no? I és una situació complexa, és un equilibri complicat, no?
com a documentalista sovint doncs, penses de que tens més temps, tens més espai, pots treballar molt millor la gent, però hi ha un punt en el qual tu acabes un treball, i això no, no només passa amb els periodistes, vull dir, jo crec que passa amb moltes representacions artístiques, com abans es parlava de les pel·lícules que es roden en barris determinats o que es roden en llocs determinats, o que s'utilitzen històries personals, també és una situació que també ho agafen, no? Com acabes l'obra, tu pots haver-ho treballat molt bé, però com acabes després aquesta obra, o publiques aquest article, i és molt difícil mantenir la continuïtat, no? Llavors hi ha molts periodistes que són molt agressius amb això, perquè suposo que tampoc ho estic revelant, no? Hi ha molts periodistes que són molt agressius. De fet, jo tinc la sort d'haver treballat dintre del periodisme com a autònom, he muntat bastant les meves... He pogut ser bastant autònom organitzant la meva feina, però les poques experiències que jo he tingut dintre de la indústria audiovisual van ser bastant corprenedores, de fet, bastant impactants. De fet, jo recordo treballar en un documental amb una gran productora catalana a la qual repetia constantment a les reunions este es el momento lágrima, no? Tenemos que buscar el momento lágrima. I era una sèrie de documentals sobre drets humans. Era bastant sorprenent com s'havia de forçar el moment de la plorera, no? De fet, quan treballava amb aquest equip doncs vaig descobrir una mica com treballaven dintre de la indústria, que era una manera bastant diferent de com jo volia treballar, i de fet em vaig sentir bastant incòmode per això. Els explicaven centenars d'anècdotes molt trencadores, no? Bueno, molt trencadores a nivell emocional, no? Perquè, bueno, això, es va aterrar a vegades en un lloc, i algunes d'aquestes coses són les que m'han succeït també en aquests reportatges que vaig treballar. Aterraves en una casa, en una situació amb molt de drama, i era vinga ràpid corrent, si hi havia una allà que no estava entenent res, doncs, bueno, de pressa, corrent, perquè hem d'anar cap a una altra banda, i què haces hablando con la abuela perquè no perdis el temps, no? Bueno. I llavors aquesta situació constant és un conflicte que jo he viscut, és un conflicte que intento treballar, és un conflicte que diversos periodistes intentem trobar doncs, l'equilibri, no és fàcil, no té una solució fàcil, si la tingués segurament estaríem parlant d'una altra cosa, però bé, aquesta és una mica la meva situació del periodista, el conflicte i com gestionem les notes.